Molt bé, bon dia, Vall d'Hebron. Bon dia, Catalunya. Bé, ja ho hem dit, avui és un dia històric. Només si comencéssim pensant en fer memòria què és el que fèiem tots i totes els que som avui aquí fa 2 anys, en aquest mateix dia del mes d'abril de l'any 2015. Jo tinc un record personal aquí, en aquest cas, de Barcelona. Nosaltres érem al carrer de Castillejos, a la Seu. Estàvem allà acabant el programa del que seria Barcelona en Comú. Hi havia un munt de gent allà. Hi era el Joan Subirats, que hi és sempre, el Manu, la Sílvia, la Janet, el David, el Ricard, hi havia l'Ada també per allà, que sempre hi era. I la veritat és que mai ens hauríem imaginat, perquè semblava impossible, que aquell programa, aquell ideari, molt semblant al que avui discutirem aquí, que era un programa arropat per moltíssims activistes que venien de la PA, que venien del 15M, per moltíssima gent que havia militat en partits, que havia militat en moviments socials, però també per moltíssima gent que no s'havia implicat abans en la política. Mai ens hauríem imaginat que aquest programa arropat per tota aquesta gent conduiria poc temps després a un govern feminista, popular, republicà, ciutadà aquí a Barcelona. I ningú ens hauria dit tampoc en aquell moment que aquell impuls municipalista, aquella primavera que va esclatar en moltes ciutats de l'Estat, arropada també per l'esperança que havia obert la irrupció de Podemos, per l'esperança que havia generat el moviment democràtic pel dret a decidir, permetria que moltíssims homes i dones valentes, el Xavi, la Lucía, el Marcelo, el Jaume, el Joan, arribessin al Congrés dels Diputats i moltes altres al Senat per convertir-se en altaveu dels nostres anhels d'esperança i per protegir totes les conquestes que començaven a protagonitzar des de molts ajuntaments, des de ciutats i pobles de Catalunya. Tampoc això ens ho imaginàvem. I per tant el que estem fent avui, si ho pensem bé, és protagonitzant efectivament un moment històric, un moment que és absolutament inèdit en la història catalana recent. I el que estem fent avui és precisament impulsar això, un gran espai, un espai molt divers, un escull, diríem, un arrecife de coral, molt divers, amb moltíssima gent molt diversa, que el que es proposa és transformar aquest país amb la mateixa il·lusió que ens va portar a saltar les institucions fa 2 anys. En aquell moment no sabíem qui érem. Dèiem que érem el caos, que quan arribéssim a les institucions tot s'enfonsaria. I ara, 2 anys després, el que sabem és que som gent que al Congrés, que als ajuntaments, que als nostres barris, que als nostres pobles, que als nostres llocs de treball, no tenim tota la veritat, perquè no la tenim, però sí estem construint realitat. Estem construint realitat cada dia. Estem des dels ajuntaments aixecant la veu contra els grans oligopolis, contra les grans empreses, per defensar l'energia i l'aigua com a béns comuns. Estem als ajuntaments municipalitzant escoles bressols. Som els ajuntaments multiplicant les inversions en habitatge. Som els ajuntaments creant cooperatives per reforçar l'economia social i solidària i mostrar que hi ha alternatives i que les coses es poden fer d'una altra manera. Avui sabem que som gent que quan estem a les institucions patim. Clar que patim. I tenim ràbia. I tenim ràbia perquè els canvis no sempre són tan ràpids com voldríem.
i perquè els canvis no sempre són tan fàcils com voldríem. I de vegades sentim impotència i trobem a faltar la nostra gent, perquè els que estem tancats allà a les institucions trobem a faltar la nostra gent, que sou vosaltres i que esteu allà al carrer. Però el que sí sabem és que mai no li fallarem a la nostra gent, que mai no ens oblidarem qui som, d'on venim i per què som aquí. Nosaltres sabem que la política és estratègia, evidentment, i no som ingenus, això també ho sabem. I no ens agrada que els poderosos ens prenguin el pèl, això ho tenim clar. Però també sabem que la política és sobretot autenticitat, que la política és sobretot creure't les coses i que no volem perdre la innocència, no volem ser com ells i volem mostrar que la política es pot fer d'una altra manera, que sempre podem fer més, que sempre podem fer millor i que sempre podem construir espais horitzontals, propers a la gent i que no reprodueixin els vicis del passat. Això també estem convençuts. Som gent que ens estimem Catalunya, que ens estimem molt aquest país, però som gent que volem un futur millor pels nostres fills i un futur millor per tota la nostra societat. Però també som gent que tenim memòria. I en aquests anys hem escoltat moltes vegades que havíem d'esperar un dia D per començar a ser més lliures i per començar a ser més iguals. I una cosa que hem après, perquè tenim memòria i que sabem, és que en aquest país el catalanisme popular, el catalanisme obrer, el catalanisme feminista, no va néixer per esperar, no va néixer per subordinar-se al full de ruta de les dretes. El catalanisme popular en aquest país ha arribat per començar els canvis ja. I fer els canvis ja significa que si ets republicà comences a construir república en el dia a dia, lliure de corrupció, defensant l'escola pública i no les concertades de luxe, donant suport a pressupostos que carreguin més els que més tenen i posant als serveis de les majories socials del teu país. Avui som aquí per construir un espai catalanista, un espai sobiranista que defensa un referèndum i que vol exercir el dret a decidir sense demanar permís. I això és innegable, però hi ha una cosa que ens posa una mica nerviosos. Quan escoltem que Espanya és irreformable, que Espanya no és més que el PP i que més enllà de l'Ebre no hi ha res a fer. Com li podem dir que aquí no ha canviat res als milers de madrilenys i madrilenyes que van fer fora l'Esperança Aguirre d'allà de Madrid? Com li podem dir que aquí no ha canviat res a la gent que va acabar amb el regnat corrupte de la Rita Barberà a València? Com li podem dir que no ha canviat res a la gent de Cádiz, a la gent de Saragossa, a la gent de Santiago, a la gent de totes les ciutats germanes que han estat al nostre costat en aquests anys? El nostre missatge, en realitat, hauria de ser un altre missatge. El nostre missatge ha de ser: estem amb vosaltres, som vosaltres. I aquí a Catalunya tindreu una força política germana que serà un malson pel PP i que serà l'esperança de tota la gent que vol fer fora el Rajoy per tenir un govern decent d'una vegada per totes. Nosaltres volem conquerir sobirania perquè volem recuperar el control democràtic sobre espais que avui han estat segrestats per la Troika, que han estat segrestats pels grans mercats financers, pels grans especuladors internacionals. Però l'única manera de lluitar dignament per conquerir sobirania és lluitar per construir un nou internacionalisme i per construir un nou europeisme democràtic a l'alçada dels reptes del segle XXI. Per què? Perquè si nosaltres som avui aquí és precisament per retre homenatge a tota aquella gent que en un mes d'abril com aquest va omplir els carrers de Portugal amb clavells, cantant Grando la Vila Morena,
per recordar-nos que la democràcia només és real quan és el poble qui ordena, quan és el poble qui mana i no els privilegiats de sempre. No podem abandonar l'internacionalisme perquè nosaltres som aquí per retre homenatge a totes aquelles dones i homes que en un mes d'abril com aquest van protagonitzar l'alliberament d'Itàlia del feixisme per recordar que no podia tornar mai més la barbàrie, que Europa no podia estar plena de camps de concentració, de centres d'internament per migrants, que no toleraríem l'existència de camps de refugiats provocats per les guerres organitzades per les grans potències. Per això nosaltres som sobiranistes, però som internacionalistes alhora. Amics i amigues, som una gent privilegiada. Som gent de diferents generacions que estem vivint, com dèiem abans, un moment històric i que enmig de grans dificultats ens hem anat trobant pel camí, molta gent que no ens coneixíem, i aquest trobar-nos pel camí ens ha fet millors a tots i a totes. Tenim moltes coses en comú, però també hem sabut acollir la diferència, la diversitat, i per això avui som molta gent i podem ser molta gent més. Tenim valors que són irrenunciables, la igualtat, la llibertat, la fraternitat, però estem disposats a prendre-ho tot de nou. Som gent que sabem que el nostre somni requereix molt d'esforç i requereix molt de sacrifici, però que també tenim ganes de gaudir, tenim ganes de cuidar-nos i tenim ganes d'estimar la vida. I per això, en aquest camí que ens hem proposat, i amb això acabo, jo voldria recordar 3 coses que crec que són importants avui que llancem aquest nou espai. 3 idees. Instruir-nos, organitzar-nos i estimar-nos. Instruir-nos perquè ningú no ens enganyi i per no deixar mai de qüestionar-nos per ser millors. Organitzar-nos perquè les idees no viuen sense organització i perquè l'organització és l'única eina que els més febles tenen per aturar la prepotència del més fort. Organització, organització. I finalment, estimar-nos, fer-nos durs quan calgui, però sense perdre mai la tendresa, reconeixent-nos com companys i companyes del mateix somni col·lectiu, perquè només fent aquest camí, estimant-nos com a companys i companyes del mateix projecte, és que això pagarà la pena. Deia el gran poeta andaluz Federico García Lorca: hay cosas encerradas en los muros que si salieran de pronto a la calle y gritaran, llenarían el mundo. Cridem, doncs, ballem, sortim junts i juntes i fem que aquest preciós dia d'abril sigui un dia que duri molts i molts anys. Moltes gràcies. Grandola di la Morena, terra da fraternità, o pover che mai s'avena, dentro de ti oscillare, dentro de ti oscillare, o pover in cada esquina un amigo, in cada rostica mano, grandola di Morena, terra da fraternità.
o poeta mais lega, assombrando mais dinheiro, que já não seria jurei por companheira, grande lago arrotado, grande lago arrotado, jurei por companheira, assombrando mais dinheiro, que já não seria. Sí se puede. Diuen els nois de Raït, que són dels grups favorits dels meus fills, dels fills de la Sílvia, ja som d'una generació. Somos los que fueron tanto siendo nada. Somos los hijos de los versos, de los poetas y los presos, la voz que grita entre los huesos de cunetas para despertar al universo. Precisament perquè som memòria, jo volia acabar aquesta intervenció llegir-vos una carta que ens ha arribat d'una persona que pertany a una generació que va fer possible la dignitat, la llibertat, la resistència contra l'opressió en aquest país. I és una carta del professor Josep Fontana. Que ens ha enviat aquesta nota que diu així, no sé si el tenim el Fontana o... M'alegra veure que avui neix un nou moviment polític català, independent i lliure de compromisos, que opta pel doble objectiu de lluitar per la llibertat i la igualtat. És a dir, per les nostres llibertats democràtiques i nacionals, però també pel dret de tots els homes i les dones que viuen al nostre país a rebre la part que els correspon de la riquesa que entre tots produïm, en salaris i en serveis socials que els permetin atendre les seves necessitats fonamentals. En aquests dies fa 60 anys que em vaig afiliar a un partit clandestí que es proposava objectius semblants als que acabo d'assenyalar i que va tenir una part prou important en la tasca d'acabar amb el franquisme. Emprendre avui un combat semblant és potser encara més difícil que fa 60 anys, perquè sota l'aparença d'unes llibertats democràtiques falsejades s'amaga el propòsit de mantenir contra tota raó un sistema social injust que genera dependència i pobresa per la majoria. Si sou capaços de bastir una organització que rebi la seva força de baix, de la gent, dels homes i dones comuns, i que aconsegueixi expressar les seves preocupacions, les seves necessitats i els seus desitjos, haureu creat una força nova destinada a retornar-nos unes esperances que la misèria i la corrupció de l'actual vida política espanyola ens havien fet perdre. Serà segurament una feina difícil i dura, però val la pena d'emprendre-la. Josep Fontana, que així sigui, mestre. Gràcies.